I per fi podem veure el segon canvi de look de la Unió de Botiguers, un premi valorat amb 400 euros que inclou perruqueria i estilisme, roba, llançeria i dentista. En aquest cas, amb la Isabel Martínez com a protagonista. El seu canvi de look va començar al centre de l'estilista Valentim, qui va ser l'encarregat de fer màgia de nou per a donar-li un aire més modern amb llum i color a la Isabel i maquillar-la per a l'ocasió. Bueno, vamos a hacer en la Isabel un corte asimétrico que le dé un poco más de, porque tiene mucha cantidad de pelo. Entonces vamos a desfilar un poquito arriba y hacer un corte más desfilado los laterales para que tenga las greñas más refinadas, ¿no? Y así también de paso vamos a dar un poco de realzar un poquito más, ¿no? Las líneas, las facciones de los ojos y tal. Choca con mi cultura, tropiezo con la arena, ya no me puedo controlar y bajando, bajando. En aquest cas, cal dir que també va donar temps a passar per la zona d'estètica on el Valentim va fer-li una neteja i un massatge facial. Porque no bajamos a la playa para así practicar pronto por la mañana y así no hay nadie más cuando bailo contigo tu cuerpo me da besito, mi fruta de la pasión. Me acerco a ti, bailemos, juguemos. Acércate, oh, porque mi cintura necesita tu ayuda. No lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Y bajando, bajando, olvidando, olvidando que estoy bailando. I aquest és el resultat. La Isabel va sortir renovada, contenta i amb un gran somriure, i també el Valentim, qui va quedar molt satisfet per la feina ben feta. Pentinada i maquillada, el següent pas va ser escollir la roba íntima, gentilesa de Neus, on va coincidir amb la Loli, l'altra afortunada de la campanya de canvi de look. Ven hacia mí, ven hacia mí, que ya no puedo parar. Escollida la roba interior va ser el torn del dentista, a Vallident, on la Isabel es va fer una revisió. La higiene bucal no va ser necessària, ja que la Isabel se l'havia fet feia poc temps. Tot i així, el doctor la va revisar per assegurar-se de que tenia una bona salut bucal. L'última parada del canvi de look va ser la roba, un moment especial gràcies a Valerie, qui va acompanyar la Isabel a la recerca d'un vestit. Li va costar molt decidir-se per la gran varietat de gènere que disposa aquest establiment, però finalment va escollir un vestit verd de vellut del qual s'hi va enamorar. La Isabel, com la Loli, va acabar el canvi amb un gran somriure i molt agraïda a la Unió de Botiguers per aquesta gran iniciativa. Primer ha sigut una sorpresa molt gran que m'hagi tocat alguna cosa. Després no m'esperava que fos algo tan complet i tan bé. La peluqueria perfecta, m'ha agradat, com he sortit. Després a la perfumeria Neus, m'ha agradat molt també el regal que m'han fet. Aquí a la Valerie, encantada també. I, bueno, i el dentista, tot. Un look molt complet, perfecte.